Continuen les negociacions per evitar el tancament del gimnàs Sant Pau. Segons fons municipals, la propietat estaria predisposada a renovar el contracte de lloguer perquè el gimnàs continuï amb l'activitat. El que està en discussió ara és la durada del nou contracte. La primera oferta dels propietaris, segons les mateixes fonts, era de 2 anys, un temps que els responsables del gimnàs consideren insuficient per fer rendible el projecte empresarial. Perquè efectivament sigui viable i rentable capitalitzar l'atur per part dels treballadors, no? I poder posar en marxa aquesta nova forma a nivell cooperatista, demanar crèdits, poder tornar-los i més, hi ha li fa falta un mínim de 4 anys i això, no? Estem en aquest moment ara mateix parlant amb la propietat en relació amb això. El gimnàs Sant Pau del Raval, amb 75 anys d'història, fa 4 que està en mans dels treballadors, que lluiten per continuar donant aquest servei.